Hola, molt bona tarda. Benvinguts al segon programa de Connecta't al COP. Estem en rigorós directe i són les 8 del vespre. A partir d'ara podeu fer les vostres aportacions, preguntes, consultes que vulgueu en la pantalla que us queda per sota de la vostra pantalla de televisió. Avui tenim el plaer de comptar amb el degà del Col·legi de Psicòlegs i el vicedegà, el Ricard Cayuela i el Josep Vilajoana. I avui dividirem el programa en dues parts, una primera part amb la que abordarem el tema dels estatuts i del codi deontològic, entre d'altres, i una segona part en la que tenim també el plaer de comptar amb Begoña Odriozola i amb el Jordi García Sicart, que ens presentaran el cinquè curs, la cinquena edició del curs d'expert en psicologia d'emergències i catàstrofes. Bona tarda a tots dos. Comencem, si us sembla, abordant el tema dels estatuts. El degà, primer, aviam si es pot respondre en això. Voldríem saber com has fet en casos anteriors, en diferents canals que tenim, a la revista, en el web i d'altres, s'han informat sobre els diferents processos de reforma dels estatuts en els quals ara el col·legi està immers. I volia saber si calia realment iniciar aquesta reforma dels estatuts i per quin motiu calia iniciar-la. Doncs sí, bona tarda, bona nit a tothom, també els que estan connectats, que esperem que siguin molts en aquest ja segon programa. És una feina feixuga, per això volem parlar-ne sense arribar a avorrir, és una feina feixuga que quan arribem a la Junta ens trobem que per una qüestió de mandat, diguéssim, legislatiu, jurídic, s'ha de fer i que sumem això a la idea que la psicologia en els últims anys ha canviat molt. Ha canviat en quin sentit? Doncs s'ha normativitzat, s'ha diversificat, la professió no és la que era, encara que és la mateixa, i per tant que pensem que això també probablement hauria de recollir-se en un text estatutari i finalment també ens sembla que hi ha qüestions organitzatives de la institució que es poden millorar. És a dir, no és que les anteriors no estiguessin bé, no, estaven bé en el seu moment, però els canvis, la presència dels àmbits, dels territoris, etc., ens fa pensar en un moment determinat que, tot i que, insisteixo, que és una feina feixuga, ens hi hem de posar. I això ha durat un any, és a dir, no l'hem acabat, però durant tot aquest any hem estat consultant la història, consultant altres col·legis, consultant els departaments competents en aquesta qüestió, consultant alguns grups de col·legiats, en els territoris, en les seccions, etc. Per tant, hem fet tota una feina protocolàriament, procedimentalment feixuga, lenta, però laboriosa, però interessant, que ens ha fet pensar i que hem vist que hi ha alguns punts més calents que altres i amb això estem ara en aquesta recta final. Aquest seria la feina, el propòsit sí es tenia que fer, no ha sigut un caprici, és veritat que hi ha bona part de la feina que cau en mans dels advocats, però hi ha alguns aspectes que potser inclús podríem compartir amb el vicedegà perquè els hem parlat a bastament, és a dir, què és el que volíem aconseguir amb aquesta transformació dels estatuts, sobretot des del punt de vista més organitzatiu, no tant això que he dit, que ens ve imposat i que d'alguna manera no hi tenim tant de marge per decidir, però sí algunes qüestions de l'equilibri de les forces que operen dintre de l'organització. Podríem dir que respon a les necessitats actuals, que no són les mateixes de quan es va fer al col·legi. Clar, jo quasi abusant del repartiment de paraules, li diria directament en el vicedegà Ricard, és a dir, la història del col·legi, justament en aquest sentit, no perquè ens allarguem, però sí perquè veiem d'on venim, és a dir, fa aproximadament 30 anys, dels inicis dels col·legis professionals en la psicologia, hi havia una organització, tant des del punt de vista
dels òrgans de govern com des del punt de vista d'on estaven territorialment. I això que ha evolucionat, doncs, sí que estaria bé que poguessin fer un recorregut de exactament quines coses donem per normalitzades avui i resulta que fa 10 anys no eren així. Per tant, no fa pas tant de temps que hi havia una estructura molt més rígida, molt més, jo diria, tancada, menys participativa, i això que ha anat canviant, la proposta que en aquests moments tenim sobre la taula té alguns d'aquests trets de participació que potser podríem comentar. Sí, segurament els problemes que continuem tenint no són els mateixos que els que teníem inicialment, fa 30 anys, sobretot perquè la professió ha evolucionat, és una professió més coneguda, tenim molt més representació de col·legiats i col·legiades que la que teníem fa 30 anys, i d'una forma o altra la necessitat de participació i de representació dels diferents ens i els diferents àmbits professionals que s'estan inserint en un col·legi amb el que tenim actualment, ja són 10 seccions, s'ha fet cada vegada més necessari. Aleshores, els estatuts crec que han tingut 2 o 3 trams i ara la idea d'entrar en aquest tercer tram sobretot aborda el tema de la participació, part dels temes legals, i també una reforma del codi deontològic per tota la situació de presència nostra en la societat. Perquè com s'estan treballant les diferents sensibilitats dels territoris i per desenvolupar aquests nous estatuts? Cal pensar que fa 30 anys únicament hi havia una junta de govern i des que el col·legi va ser col·legi autonòmic es va començar a plantejar als territoris la possibilitat de començar a funcionar com a grup o com a comissió territorial. D'aquella etapa hem passat a una presidència i una junta rectora per cada un dels territoris que no eren de totes maneres una junta electa universals perquè les eleccions es fan per cada un dels territoris. Per tant, el problema del vot, la veu i el vot era una de les coses que ens neguitejava amb aquesta idea de representació democràtica i que tothom pogués dir la seva. Aleshores, aquest és un dels canvis fonamentals, aconseguir una representació dintre de la Junta de Govern, una representació electa des d'una perspectiva universal que abordi tant una representació d'aquestes importants seccions que han crescut tant en el col·legi com la dels territoris. Quan parlem territoris, estem parlant dels 4 territoris. Sí, sí. Una altra cosa, passant ja el que és una mica el codi deontològic, la Junta va encarregar a la Comissió Deontològica l'actualització del codi deontològic també una mica per necessitats vitals, també de les noves exigències de lleis i de més realitats de la professió. Llavors, volíem saber en quin moment d'aquest procés ens trobem i quines han estat les principals dificultats amb les que ens hem trobat. S'ha trobat el cop. Sí? Bueno, m'agrada que el vicedegà dona entrada d'alguna manera que la reforma dels estatuts inclou una reforma del codi deontològic, perquè de fet seria molt més fàcil no fer-ho, esperar. És imperatiu que hi hagi alguns canvis en els estatuts que incloguin una part del que regula un codi deontològic i que el codi deontològic sigui estrictament el que ha de ser, que és un codi de regulació de la professió des de dins de la professió. És cert que hi ha coses que la llei regula des de fora de la institució col·legial i en aquests moments, a més, estem en un impàs amb una llei tant a nivell estatal com a nivell autonòmic que vol regular la vida dels col·legis, les seves funcions, les seves atribucions, etc. Per tant, el codi deontològic el que assegura, o que intenta assegurar, és que la pràctica professional s'ajusta a el que hem acordat entre tots en benefici dels ciutadans. És a dir, que
si una persona fa alguna cosa que la llei diu clarament que no s'ha de fer, és la llei, és el jutge, etc., qui li dirà el que té com a conseqüència. Per tant, el codi es mou en un àmbit més pròxim a la professió, que hi ha moltíssimes coses a dir, i per tant que totes aquelles coses que formen part de la professió, de la bona pràctica de la professió, serien aquelles les que regula el codi. Per tant, aquí tenim un dilema en aquests moments, que és, hem de ser molt minuciosos, hem d'entrar en molt detall, en dir exactament què es pot fer, què no es pot fer, com s'ha de fer, o aquelles coses que ja venen regulades, per exemple, per una llei, doncs ens hem de remetre a aquella llei. I això dit així sembla molt fàcil, però és molt complicat. I si a més ho fem en paral·lel a una reforma dels estatuts i a més ens plantegem que quan una persona comet una falta doncs ha de pagar d'alguna manera aquesta falta, els col·legiats diran, però el col·legi no està per protegir, sí, està per protegir els col·legiats i la bona pràctica. I per tant, quan algú, i a més són pocs, i a vegades repetits, els qui reincideixen en pràctiques que no són adequades. Què es pot fer? Què es pot fer per millorar els resultats de les intervencions de la Junta de Govern i el Codi i la Comissió Deontològica? En això estem, és a dir, com aconseguir que les persones que tenen dificultats per fer una bona pràctica aprenguin a fer-ho millor. I per tant, la via més didàctica o més pedagògica també serien recomanacions d'aquest codi deontològic i de la pròpia Junta i en els seus estatuts. És a dir, hem de fer les coses bé perquè d'alguna manera la imatge de la professió és la que ens estem jugant quan treballem. Tota aquesta reforma en aquests moments, hi ha una reunió demà, que és dijous, per tant, quan això es vegi en diferit, doncs... Aquesta era la següent pregunta, el full de ruta. Doncs el full de ruta és que aquesta setmana mateix es reuneix una comissió molt restringida per acabar de polir uns, no vull menys tenir, uns petits detalls, perquè en el conjunt estem bastant d'acord, del codi deontològic. I aleshores el que quedaria pendent és acabar alguns flecos dels estatuts, unir-ho amb aquesta proposta de codi deontològic i veure si en els temps això és possible fer-ho més o menys en paral·lel. Estem parlant de 2-3 mesos vista de feina realment titànica, perquè els ets i uts de les normatives cada vegada són més complexes, és a dir, cada vegada estem més en el món. Incloem en els estatuts el tema de la mediació, de l'arbitratge, el tema de la pràctica des d'alguns dels àmbits. És a dir, que la tasca no és una tasca fàcil ni que es pugui banalitzar. I en aquest sentit, deixeu-me que aprofiti per dir que tothom que hi ha treballat, és a dir, des de la comissió que redacta la proposta de reforma dels estatuts, que és molt àmplia, els juristes que ens ajuden, la gent que hem consultat, la gent que ha elaborat el codi deontològic, la gent que l'ha qüestionat o ha fet esmenes. O sigui, tothom ha treballat molt, ha llegit molt i, per tant, jo voldria trencar una llança en favor de tota la gent que ha col·laborat. Això no vol dir que estiguem tots absolutament d'acord amb tot. No, seria un miracle, no? Per tant, no estem d'acord amb tot, però hem d'arribar a acords i això és amb el que estem treballant. És difícil, que és el que estem intentant trobar, l'ajust entre el que és la protecció del ciutadà i la defensa del col·legiat i evitar al màxim que se'ns pugui anomenar o indicar o assenyalar com corporativisme, que és una cosa que alguna vegada en alguna professió de cara als codis deontològics ha passat. Deixeu-me que faci un comentari perquè he estat uns quants anys amb la comissió deontològica i ara se'ns posa sobre la taula el que en el seu moment s'havia ja parlat. En qualsevol cas, els còdics deontològics europeus són molt més ambigus que els còdics deontològics americans. Els americans sembla com si ho indiquen absolutament tot
i no donen pràcticament marge al jutge de donar la seva opinió, no? El qual és un plantejament totalment oposat de l'europeu, que l'europeu es sustenta, i és el que nosaltres continuem recolzant, com hem fet des del principi, s'ajusta d'una forma o altra a ser un codi més ambigu, no tenir aquesta preocupació de contemplar-ho tot, perquè és impossible contemplar-ho tot, i en tot cas recórrer a la llei superior, que és la que realment ens pot protegir o ens pot donar una sortida quan realment aquella cosa que estàs buscant resulta que no es contempla amb el codi per escrit. Aleshores li pot donar la possibilitat al jutge instructor a donar la seva posició o la seva opinió, que també és important perquè per això és un instructor, i si per aquí no se'n surt, sempre hi ha una llei superior, que és la llei del Còdex Civil o penal, no? D'una forma o altra, aquest és el plantejament al que nosaltres estem lluitant. Fugir d'un còdic de 250 pàgines. Clar. I per quan està previst? És difícil de preveure, no, això? Bueno, de fet, és més fàcil que estigui el codi deontològic abans dels estatuts, perquè l'envergadura és diferent. Una cosa és la previsió, de fet la previsió seria que ja hauria d'estar, però que hem preferit, ens hem estimat més pensar-ho bé i que aquest codi satisfaci a tot el col·lectiu i que sigui, a més, acceptable des de l'administració, diguéssim. Per tant, jo crec que això estem parlant del mes de gener, principis de febrer, probablement resolguem una redacció final i llavors hem de fer aquest encaix amb els estatuts perquè hi haurien coses, ja sé que això pot resultar avorrit, no? Perquè hi haurien coses del codi que en l'actual codi i estatuts estaven com barrejats, no? Intentem separar el que seria tota la normativa deontològica i tota la sancionadora que correspon a la Junta de Govern, posar-la en els estatuts i per tant aquest seria l'encaix. Si som atrevits i volem resoldre-ho tot, doncs potser ens hem de plantejar que per davant ens esperen un parell de mesos com a mínim, no? Però estem parlant d'aquestes dates. Sí que és cert que això és una proposta que ha de validar la Junta General de Col·legiats, per tant, que és l'òrgan superior, no? Per tant, la proposta és un treball molt llarg, un improtrabajo, i és una proposta, és esborrany. Per tant, la Junta General després diu que sí o diu que no, si allò és sensat i ha tingut temps tothom de poder-ho llegir perquè estarà penjat al web, etc., doncs probablement estaríem parlant d'aquest període de temps. Un altre ordre de coses, el COP és conegut a nivell estatal, el coneixen i és distingit per les acreditacions professionals que s'han fet. Quines acreditacions professionals hi ha en procés d'aprovació? De fet, jo diria que els tres eixos principals d'una corporació que es vol potent és continuar reivindicant la nostra identitat com a psicòlegs davant del que podríem parlar l'administració, lluitar contra un intrusisme que d'una forma o altra amb la nostra professió sembla que és molt més ampli i molt més extensa que en altres professions, i la tercera línia és la que tu estaves comentant, que és d'una forma o altra l'especialització com a garantia de qualitat i d'expertesa, que és quelcom especialment interessant perquè aquests 30 anys dels que parlaven el psicòleg era psicòleg a seques. És a dir, no hi havia més que la teva antiguitat dintre del col·legi professional, que se suposava que és l'antiguitat de quan havies acabat la carrera. Però a partir d'aquí és el teu currículum i el teu valor de mercat. En el moment que el col·legi afronta a les experteses i també l'administració per primera vegada reconeix l'especialitat de psicologia clínica, comencem a diferenciar la professió i aleshores això ens fa que la nostra presència en tant d'àmbits, que és una presència que jo crec que d'això dels psicòlegs ens podem sentir molt satisfets perquè la ciutadania ens demanda i ens ha donat lloc a estar presents en molts llocs, d'una forma o altra això té que ser reconegut a partir d'una especialització en aquella àrea,
sigui la psicologia educativa, sigui la neuropsicologia, sigui la psicologia forense, sigui la psicologia coaching, o sigui les que seguiran dintre de poc temps, com pot ser la psicologia del trànsit, la psicologia de les organitzacions, que a més és una forma de donar-te a conèixer del que els professionals fem en l'àmbit social. Molt bé. Una coseta, tenim molt poquet temps, però si voleu podem fer esment d'algun dels projectes en els que ara està involucrat el col·legi, una mica amb altres institucions o... 20 segons. Un projecte, l'anunciava ara el vicedegà, és a dir, totes aquelles experteses, especialitats, etc., en la que es subdivideix la psicologia tindran presència en aquests successius programes, per tant, en podrem parlar bastament. I l'altre és un recent acord que estem entre mans amb el CCCB, és a dir, el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, a partir d'un esdeveniment que té a veure amb bona part de la nostra feina, que és la paraula i el trauma, que això ens serviria per parlar de la segona part d'aquest programa. A partir d'un encontre estem ultimant detalls perquè hi hagi una col·laboració continuada entre el Centre de Cultura Contemporània i el Col·legi de Psicòlegs de Catalunya. Per tant, aquesta seria una notícia molt calenta, molt del moment, que segurament tindrem ocasió de repetir-la, d'insistir i d'anar més enllà, però que ens fa il·lusió, perquè és una relació que venim buscant de fa molt de temps de la psicologia i la cultura, que a vegades prospera i a vegades no. Per tant, aquesta seria una primícia que tenim entre mans. Molt bé, doncs si us sembla passem a veure les aportacions que han fet els espectadors, aviam comentaris i preguntes. La reforma dels estatuts donarà més projecció als àmbits no clínics de la psicologia, com? Bueno, és a dir, la reforma dels estatuts, el que no sé si aconseguirà donar més projecció als àmbits no clínics, el que sí és cert és que a través dels estatuts i de la manera com es regula un consell professional que conté tots aquests àmbits, clínics i no clínics, la participació d'aquests àmbits en les decisions de govern del col·legi seran majors. Per tant, això hauria d'afavorir ja només això directament la projecció. Que a més es pugui fer constar en els estatuts que la psicologia té diferents àmbits, per exemple la mediació ja és un tema reconegut, la recent llei ens cita directament, explícitament als psicòlegs. En aquest sentit jo crec que sí, que els estatuts afavoriran que hi hagi una representació, una projecció dels àmbits no només dels clínics. La següent pregunta, quin serà el canvi dels estatuts per donar més veu i projecció als territoris? Aquesta és una resposta que hem donat, no cal repetir-la exactament, però d'una forma o altra una de les raons principals del canvi d'estatuts és canviar la veu per al vot. Aleshores, fins ara els territoris tenen veu però no tenen vot, i fins i tot també diria que tota aquesta àmplia representació de seccions professionals que tenim també tenen veu, evidentment poden dir la seva i hi ha una bona relació entre ells, però és important que quan és necessari votar també ells tinguin la possibilitat de votació. I això l'única forma d'aconseguir-ho és amb unes eleccions universals on realment es puguin participar. Exactament. Volia demanar com queda el títol d'expertesa en jurídica amb tots aquests canvis i si actualment no es té en compte l'especialització atorgada pel col·legi. El títol d'expertesa està validat, és a dir, el que succeeix és que la publicitació dels psicòlegs amb totes les normatives liberals que ens venen últimament, diguéssim que s'impedeix que el col·legi pugui establir diferències entre aquells que
que són, per exemple, que tenen una acreditació i els que no, o els que en saben i els que no. Per tant, això, que és el que en aquests moments està judicialitzat, és a dir, no està tan clar, hi ha una llei que és contradictòria amb una altra, nosaltres seguim pensant que té sentit que la gent estigui formada, que estigui entrenada, que estigui acreditada, i els jutges, si parlem de jurídica, també ho tenen claríssim. Per tant, el que hem d'esperar és que això al final, la sensatez s'imponga, i per tant aquelles persones que han de treballar en un àmbit determinat molt específic, com seria aquest, el jurídic, doncs estiguin formades. Clar. No sé si tenim temps per una pregunta més. Soc estudiant de psicologia i m'agradaria saber si els psicòlegs podem fer publicitat dels nostres serveis, que vinguin. La publicitat dels serveis de la psicologia està regulada primer per aquesta llei superior de la que parlàvem fa un moment, però també es contempla dintre del codi deontològic, amb el sentit de que, per exemple, la publicitat comparativa, depèn de com es faci, sí que té un risc d'entrar en conflicte, però evidentment que els professionals poden fer la seva publicitat i poden fer un bon màrqueting, que és el que marca la diferència entre un gabinet que té més èxit o un gabinet que no té tant èxit. No solament la publicitat, sinó després el boca-orella que va dient o va assenyalant a la gent que funciona millor que altra. Per tant, la resposta és sí, sens dubte. Aquesta és interessant. Les altres també, però un psicòleg no col·legiat ha d'aplicar aquest codi deontològic, com el coneixen? D'entrada, el codi està penjat a la web. El psicòleg no col·legiat, clar, si no està col·legiat nosaltres no tenim atribucions sobre d'aquella persona, a no ser que faci realment un acte que considerem molt gravós i aleshores es pot actuar d'ofici, que de fet s'ha fet en alguna ocasió, perquè hi ha un dany possible a usuaris, ciutadans, etc. Això deia que és interessant perquè lliga amb aquesta idea que parlem dels col·legis amb l'obligació d'estar col·legiat. Nosaltres pensem que hem de donar serveis, que només amb alguns dels serveis que es donen ja es paga la quota i que això fa que la professió no és que estigui regulada, és que la ciutadania està protegida perquè hi ha unes certes regulacions d'aquesta pràctica. Per tant, per lògica, si el codi deontològic és concís i breu i és sensat, un psicòleg que no està col·legiat el que primer hauria de fer és col·legiar-se i el segon aplicar el codi. Correcte. Aquesta pregunta, que no sé si tenim temps, però sí que cal dir, jo no sé si suposo que tindria que estar a la web, però sí que és important recordar que jo fins i tot m'atreveria a dir que fa potser 10 anys que el Col·legi de Catalunya va ser pioner en treure un primer annexe de codi deontològic respecte a les intervencions professionals online, que ha tingut lògicament alguna revisió, però que en qualsevol cas s'entén que aquesta vegada es contemplarà dintre ja del propi codi deontològic. Molt bé, doncs fins aquí la primera part. Moltes gràcies a tots dos i al públic per participar. I ara us deixem amb la Begoña Odriozola i amb el Jordi Garcia, que us presentaran el curs d'emergències i catàstrofes. Gràcies. Fins aviat.
l'espai de les emergències en aquest instant. Us presentem el Jordi Garcia, que és psicòleg clínic, i és el coordinador del curs expert en emergències i catàstrofes, que començarà ara el COP, la 5a edició. Aquest any es compleixen 10 anys de la primera edició i 10 anys que la psicologia d'emergències, ara que parlàvem d'experteses, ha evolucionat molt, no? Perquè fa 10 anys sí que va ser després de l'11M i se'n parlava poc. Jo recordo que en aquella temporada encara discutíem de quan passava alguna catàstrofe, apareixien psicòlegs voluntaris que creien que s'havia d'anar sense cobrar a ajudar els bombers i els policies. I com ha canviat tot, no, Jordi? Sí, anàvem amb cotxe propi. Sí. Bé, molts quilòmetres. Per sort s'ha estructurat el que és l'aprenentatge, el coneixement. Per sort el col·legi t'ha pres les regnes també del que és la representativitat dels psicòlegs d'emergències. Va potenciar en el seu moment el que és la vinculació amb els sistemes d'emergència i amb el pas del temps tot ha seguit el seu curs, però tot ha seguit ben estructurat, tot ha estat molt professionalitzat, hem deixat de ser voluntaris, som progressivament experts, estem pendents a veure si en el futur s'acorda l'expertesa en psicologia d'emergències i catàstrofes, però el camí és aquest, cada cop som més visibles, cada cop som més presents, cada cop se'ns demana més, cada cop quan arribem als llocs som més esperats. Hi ha psicòlegs d'emergències al SEM, a Protecció Civil, a organitzacions com Creu Roja, a moltes organitzacions cada vegada es parla més de psicologia d'intervencions en crisi i per tant es pensa més cada cop en la psicologia d'emergències i de catàstrofes, no només de trauma sinó també de resiliència. Jo crec que amb això el col·legi ha tingut un lideratge important. Clar, jo, si em deixeu posar una cunya, m'han deixat al mateix lloc per fer-ho fàcil com que és el degà, deixem al centre. I per fer cunyes publicitàries. De fet, jo crec que ho dic perquè en aquests moments l'administració o les institucions que haurien de contractar, i contractar vol dir posar diners per determinades intervencions, hi ha moments en els que poden recular, és a dir, que poden demanar que es facin intervencions sense que representin un cost ni per l'usuari de la intervenció ni pel contractant. La posició del col·legi és clara al respecte, és a dir, la nostra feina té un preu, podem cobrar-lo o no, però té un preu, perquè té unes necessitats de formació, d'acreditació, de supervisió i de responsabilitat. I per tant, això és una feina, és una professió, no és un acte voluntari, és una professió. El que pot ser és que en determinats moments, és obvi que precisament quan parlem de catàstrofes, podria haver-hi una llei que digués si hi ha una catàstrofe vostè està obligat a intervenir sense cost. Si això tothom diria que sí. Per tant, la idea és que nosaltres hem de defensar que això és una professió que té una formació, que és un àmbit d'expertesa i que, a més, va augmentant. I el col·legi ha fet això per la part que em toca, perquè he tingut el privilegi d'estar present en molts moments d'aquesta història, i aleshores aquest paper és un paper important que vosaltres, en el fons, sou els protagonistes d'aquesta història. És a dir, el col·legi podria dir, la gent que dirigeix el col·legi, i no trobar ningú. Per tant, hi ha hagut gent que com a professió s'hi ha posat i que hi ha donat moltes hores, aquestes sí sense cobrar, per estructurar intervencions, protocols, per fer aparicions públiques, etc. Jo crec que aquest és el plus de dedicació al col·legi, a la professió, en aquest cas, a un àmbit, l'expertesa. Sí. Això forma part de la feina, és a dir, elaborar protocols i dedicar-hi més hores de les que t'acaben pagant és el que té una mica la psicologia d'emergències, que t'acaba enganxant. És una mica addictiva, estar allà i acabes fent unes relacions molt properes amb els teus companys, amb els altres membres d'altres estaments amb qui treballes, i acabes donant molt, estàs disponible 24 hores, la família se'n ressenteix, però al final tot acaba sent a favor. Em sembla que tenim una trajectòria
del que no ens hem d'arrepentir de res, em sembla que hem sortit airosos de la majoria d'intervencions que hem fet i hem representat, em sembla, com cal al col·legi cada vegada. Perquè si hi ha alguna que res és el que sembla és amb la psicologia d'emergències, que sempre tens com la sensació de tenir-te que formar més perquè és un àmbit multiàmbit, en certa mesura. L'adrenalina de la trucada, la part addictiva de l'adrenalina. Per això, és a dir, explica una mica com està resolt això en el curs d'expert en emergències, perquè sí que té les seves especificitats, es necessita base clínica, es necessita base social, però és quelcom més diferent, no? El col·legi ha apostat molt fort per la psicologia d'emergències i per la formació, com he dit al principi, i la sort que hem tingut és que els cursos han tingut molt bona acceptació. Progressivament sembla que hi ha cada cop més gent més interessada, els cursos tenen més valoracions millors respecte al que és l'organització, els ponents, el profit que en treuen, i això motiva a seguir. En 10 anys anem a fer la 5a edició, torna a ser una edició de 100 hores, repartida en divendres sencers i dissabtes al matí per intentar ajustar al màxim el que són els horaris amb l'activitat laboral. És important de dir també que és un curs en què amb l'edició anterior ja es va rebaixar el preu d'inscripció, i ho dic jo que sóc el coordinador i no sóc el gerent, però és una aposta important. Que no l'hem convidat, És una aposta important per fer-ho realment accessible, el curs als col·legiats en els moments que vivim. I aquest any ens hem congelat el preu de la inscripció encara. És important, i a mi em sembla important, que dels ponents que hi venen al curs hi ha gent, tothom té alguna cosa a dir amb les emergències, i hi ha gent amb la que ens trobarem quan intervenim al seu costat. Tenim des de psicòlegs de Protecció Civil de Madrid, tenim psicòlegs emergencistes de Catalunya amb molta experiència, tenim psicòlegs que treballen en unitats hospitalàries de cremats oncològics, aquest any és una novetat en el curs, és a dir, no fer-ho només extrahospitalari, també vincular-hi a nivell tot el que és, no només les emergències i les catàstrofes, sinó vincular també el que és la crisi, el psicotrauma, com és tenim l'intervenció també de metges forenses, amb els que hem treballat en bastantes ocasions. També hi tindrem, sobretot, el que va ser una novetat a l'edició anterior, que és un multitaller de bones pràctiques en psicologia d'emergència. És a dir, són 12 hores seguides de contingut exclusivament pràctic, d'eines, una motxilla d'eines per utilitzar en situacions de crisi, trauma, emergències i catàstrofes. La passada edició això va tenir molt d'èxit, repetim, és un format que pels ponents és molt cansat, però que en treu molt rendiment. I llavors, per sobre de tot, tenim aquest any un altre cop el Molí Lahat, tenim un taller internacional d'un primer espasa mundial. És un psicòleg d'Israel. D'Israel, que treballa amb l'entorn hospitalari, atenent a víctimes directes de fets traumàtics, sistematitzen el que és l'ajuda, poden treure material per sistematitzar i validar el que són les intervencions. I aquest any ens ve a parlar d'un tema molt interessant, em sembla, que és el tema de l'estrès agut i el suïcidi en adolescents. Normalment és una població que està, normalment es parla de menors i els menors tenen una franja d'edat. És veritat, no? Perquè sovint en els cursos parlem o de menors o d'adults i els adolescents queden gairebé sempre com un apèndix dels menors. Aquí vam ser l'anterior edició amb ell, vam disfrutar molt, vam tingut la sort que aquest any pot portar-nos una cosa diferent, però amb la saviesa i amb el bon funcionar que té, sembla que tornarà a ser un altre èxit. I a més a Israel tenen moltíssima experiència en trauma, precisament. Així és. De fet, uniu dues coses, que seria el tema del suïcidi amb una població que en aquests moments preocupa també a l'administració, és a dir, no d'una manera desbordada i exagerada, però sí que hi ha una sensibilitat per aquesta qüestió. I després les relacions amb la resta de comunitats, és a dir, la possibilitat que hem parlat a vegades d'establir vincles amb les emergencistes de diferents comunitats o fins i tot a fora de l'Estat, amb xarxes,
dona els seus fruits, no? Són fruits a llarg plaç, no? Però la presència, per exemple, d'aquest home, no? Que bueno, doncs potser una altra comunitat està interessada, pot venir a fer un taller aquí, un allà. Aquest tipus de relacions a mi em dona la impressió que són d'un creixement, d'una maduresa, no? De la professió, no? D'anar a buscar realment persones que són molt vàlides, que ens poden ajudar en la pràctica, no? Jo aquí he estat mirant el contingut del curs, ara preparant-me aquesta xerrada, doncs una de les coses que m'agrada és que sembla que tothom qui té alguna cosa a dir és allà. Tenim policies, tenim bombers, tenim psicòlegs, com deia el Jordi, és a dir, tenim metges forenses que estan allà a l'Institut de Medicina Legal, doncs, i que tots ens venen a explicar de la seva pràctica, és a dir, no hi ha grans teòrics. I els psicòlegs que venen també d'altres comunitats doncs venen a explicar intervencions importants en les que s'han trobat. Per exemple, vindrà l'Anna Martínez, que és la coordinadora de Galícia, del Col·legi del grup de psicòlegs d'emergències de Galícia, que ens vindrà a explicar el que va passar. Aquella que sortia per la tele sempre explicant els psicòlegs, la portaveu, sí? Sí, ella vindrà al curs a explicar-nos l'experiència de la intervenció psicològica amb l'accident de tren que va haver-hi el mes de juliol a Galícia, que van haver-hi... De fet, estem veient unes imatges. Van rebre una menció, una felicitació explícita de la ministra, explícita en el funcionament dels psicòlegs, no? O sigui, no només el que diem a vegades a la pràctica més assistencial, sinó també a la manera com es van organitzar, van ser capaços de coordinar-se, etc. Per tant, aquesta menció nosaltres li donem molta importància, no? Perquè moltes vegades ens costa com a professió que se'ns reconegui que sí, que ho fem bé i que val la pena que nosaltres estiguem en determinades situacions, no? Per tant, aquí això es va produir i si compteu amb la persona que va estar coordinant, etc. també ens podrà... Ens podrà explicar exactament això, com van fer tot el que és l'atenció, sobretot a les famílies, el reconeixement, la notificació, la identificació dels cadàvers, tot el que va ser el comandament, la presència dels psicòlegs en les zones de comandament, com van gestionar tot el tema de la comunicació, del trasllat dels familiars, em sembla que serà molt interessant. És que d'aquí hi ha diverses coses. Entre què podem dir als psicòlegs? És a dir, els psicòlegs podem dir molt en quant a l'usuari, a la família, a l'afectat, però també en els cossos intervinents, és a dir, com fer la gestió emocional amb tot això, com salut laboral, no? És a dir, com tenir cura d'un mateix, en grup, però també quan estàs intervenint, que això, és a dir, són coses que també són aplicables a la pràctica personal, estiguis en una organització, en una escola o en una consulta clínica, no? És a dir, com gestionar jo les meves pròpies emocions i la relació amb l'altre i el que l'altre m'està explicant. També dintre del curs estan també tècniques per fer-se suport professional? Sí, hi ha el que és l'atenció a grups intervinents i a intervinents en concret, i també als companys psicòlegs, és a dir, a un mateix, per la prevenció, l'autocura, tot això és primordial, és a dir, si no et cremes molt ràpidament, ets molt vulnerable, són situacions molt estressants, vius en contacte amb el dolor contínuament de la gent que està patint en aquell moment, has de poder tenir estratègies i mecanismes per protegir-te i llavors per refer-te. Perquè en quant a... És veritat que són més visibles, són molt atractius pels mitjans de comunicació, això també està clar, però tampoc jo diria que si és des del punt de vista del col·legi, de trobar sortides professionals als psicòlegs, tampoc deuen haver-hi tantes places. És a dir, s'obren més llocs de treball relacionats amb això, o aquesta formació em pot ajudar amb altres llocs de treball, o sigui, encara que no sigui dintre en un escenari de catàstrofe ni sobre una ambulància? A mi em sembla que les tècniques que es treballaran aquí són per utilitzar en psicotrauma. Si fas clíniques, si treballes amb organitzacions, si treballes amb entorns estructurats, és a dir, tot són aportacions que pots fer. No cal que sigui una emergència de gran magnitud, només que hi hagi un moment de crisi, ja hi ha els mecanismes, ja pots utilitzar tot el que hagis après per
tirar endavant i per afrontar-ho, per gestionar, per coordinar, per tot el que fa un psicòleg. En l'àmbit escolar, què seria? Mor un infant, el pare d'un infant, què fer? És a dir... És la gestió de la informació, és a dir, el treball amb l'equip directiu, amb l'equip de mestres, amb les aules del noi o la nena que han mort en aquell cas, amb les aules del voltant, amb els germans, amb els pares de l'escola, com es gestiona tot el tema de l'elaboració del dol, de com es fa tot el comiat, com es dona la informació, amb franges d'edats què explicar i què no i de quina manera, què és el que pot assimilar cada grup escolar. En l'àmbit de les organitzacions, per exemple? Per exemple, igual pot haver-hi un suïcidi en una empresa i com gestiones això? És a dir, ningú no vol fer-se mai càrrec. Com es diu la paraula suïcidi, com tornant al suïcidi que parlàvem abans. Com gestionar l'efecte en cadena, l'efecte dominó, la por. La por al contagi, no? Exacte. Jo aquí veig una qüestió tremendament interessant, no? Quan estem parlant de les noves, que ja no són noves tecnologies, no? Recordo que precisament en aquella catàstrofe a Japó hi havia molts nanos que veien la televisió, veien aquells esdeveniments i es quedaven molt impactats. No? Aquests nanos ni estaven al Japó, ni tenien familiars al Japó, ni estaven veient en directe allò, ni perdien a ningú, simplement veien la tele. Llavors, de quina manera les noves tecnologies, la nova manera d'informar en conjunt afecten a les poblacions, a les organitzacions, a les escoles, etc. I com els professionals que coneixeu molt bé tot el tema de les emergències, el trauma, etc., podeu ajudar, no? I per tant aquí seria obrir noves possibilitats per gent que no serà un emergencista parlant amb l'ambulància, com deia la Begoña, però que serà algú que podrà ser d'utilitat en un moment determinat. No? Les oportunitats a nivell de feina apareixen perquè la gent està més sensibilitzada. És a dir, cada cop el psicòleg és més demandat. Cada cop hi ha més pressió social perquè algú atengui en aquella persona que... I poder que els psicòlegs hem de començar a tenir més autoestima, no? A creure que podem dir coses. Els psicòlegs, per exemple, hi ha un binomi professional que ens entenem sempre molt bé, que són amb la premsa, no? És a dir, els psicòlegs tenim molt a dir en quant a com tractar, com és millor tractar les imatges, com és millor informar a partir de... És a dir, per tenir una notícia però no generar un mal extra a la població. Tenim una pregunta que ens pregunten què és l'MDR. Jordi? L'MDR és una tècnica que s'aplica en psicotrauma, és el AVE Movement, l'acrònim en anglès de sensibilització i reprocessament a través dels moviments oculars, i així no hem de fer que sabem molt anglès. Gràcies. Bàsicament és una tècnica... Bueno, explica-ho tu? Sí? Bàsicament és una tècnica, és a dir, que va de sensibilitzar i a fer que el processament de l'experiència traumàtica, si vols, sigui molt més ràpida. És a dir, òbviament, hi ha qui la utilitza com a una tècnica única, hi ha qui la utilitza com una tècnica complementària. Teòricament, és una de les tècniques, una de les coses que tenim o que es tenen en la caixa d'eines del psicòleg d'emergències. Però els cossos, bombers, Mossos, no tenen els seus propis psicòlegs d'emergències ja. Com podem participar altres? En realitat, hi ha cossos que tenen, òbviament, psicòlegs que poden intervenir amb els propis intervinents, però no amb la població afectada. I sempre hi ha més necessitat de la que tenen. És a dir, que feina n'hi ha més de la que tenim en aquests moments. De fet, els Mossos concretament, a nivell de proximitat, hem signat un conveni amb el qual podem actuar, és a dir, que hi ha situacions molt diferents i per tant que els cossos que tenen professionals que es troben habitualment en situacions traumàtiques
no sempre poden ser ells els que intervinguin. Per tant, estem establint relacions que històricament les vam començar a establir, doncs, com dèieu, fa 10 anys o més, i que ara en aquests moments també els cossos s'han anat dividint. Per tant, hi ha oportunitats, segur. En les intervencions, cada professional té clara la seva àrea d'actuació, o és un caos i tots fan de tot, des dels voluntaris als professionals? Com es coordina i qui coordina? A veure, en principi, qui arriba primer és qui coordina i qui mana. Llavors, el psicòleg arriba allà i es posa a disposició del comandament. Però en principi sí que les actuacions estan molt diferenciades, estan molt clares. Els psicòlegs sempre arribem més tard, nosaltres no anem a treure gent dels cotxes, ni treure gent dels vagons, ni a treure gent dels pisos que s'estan cremant. És a dir, la nostra feina és esperar el moment en què la gent pugui ser atesa. I poder això és una de les coses amb les que més hem canviat en els darrers 10 anys. No és a dir, al principi probablement sí que això era una cosa que es repetia molt, el caos inicial, i cada cop això no deixa de ser encara una assignatura pendent de tots els cossos intervinents, però jo crec que cada vegada va millor, com a mínim diferenciar què fa cadascú. I els psicòlegs ajudem tant a gestionar el caos. Si em permets, el curs d'expert va bé per això, perquè com que venen tots, també ens coneixen tots i no fem por, o sigui, estan contents de que anem. La gestió emocional implica la gestió administrativa per ajudar a les famílies de les víctimes? No. No sé si ho entenc. Si feu un tràmit, no?, de voler dir... Sí, a veure, normalment el que nosaltres fem a les famílies sobretot és atendre-les i connectar-les a la seva xarxa. I la seva xarxa pot ser la xarxa de salut, la xarxa administrativa, serveis socials, llavors tot el que sigui el treball més administratiu ja correspondria més a la xarxa de serveis socials, en aquest cas. Un cop feta la formació, vosaltres teniu borsa de treball per als psicòlegs experts en emergències? No, en principi no. Per parlar del comitè que esteu intentant generar, no? A veure, això ajuda a introduir faré un petit esbós de... Amb tota la trajectòria de la psicologia d'emergència del col·legi, el que és el grup d'intervenció en emergències s'externalitza, que està vinculat al sistema d'emergències mèdiques, licita el que és el servei i queda assignat a una proposta privada. Llavors el col·legi es troba sense el seu grup d'emergències. Tota la gent que portem anys vinculades a les emergències, tota la gent que ha fet els cursos de capacitació, que són més de 130-140 persones, i que veiem que això és un número creixent, hi ha gent molt interessada en les emergències, s'ha començat a moure fitxa i estem esperant de consolidar un dia, amb una data, el que és el comitè d'estudi en psicologia aplicada a les emergències i catàstrofes. És un grup de psicòlegs interessats en les emergències que, amb el propòsit de compartir coneixements, crear documentació, crear el que és la recerca i, en el fons, potser un dia, quan sigui, poder donar resposta a les demandes que entrin al col·legi d'intervenció d'emergències. No és un grup pròpiament d'intervenció, però pot gestionar el que és la intervenció. I llavors això es podria vincular d'aquesta manera. Si s'ha fet un curs d'una edició anterior, es podria assistir a alguna part del curs d'aquesta nova edició per actualitzar coneixements? Sí, i tant que sí. El curs global és un de sencer. I dintre del curs hi ha el que són uns mòduls, que són el taller internacional i el taller de bones pràctiques. Tenen un preu específic per cada un d'elles i tenen també una acreditació pel qual s'ha realitzat. A més, em consta que Muli Lahat, que és el president de l'Associació de Trauma d'Israel, és absolutament generós amb la documentació. És increïble, saps que això, quan fas un curs de formació sempre costa, i és increïblement generós i molt bo, molt pràctic. És molt didàctic. Sí, realment. Quan no es tracta d'una gran catàstrofe, sinó d'una víctima única, quins són els criteris per posar en marxa el grup d'intervenció d'emergències? Quines víctimes tenen sort de ser triades? És una bona pregunta amb subtítol, Sí. A veure, en principi els psicòlegs els activen els activadors, no ens activem nosaltres mateixos, és a dir, si estàs en un sistema d'emergències o tens la privada o tens el que sigui, tens un client que et ve a buscar.
En aquests casos, quan hi ha una persona única, moltes vegades té a veure una mica el que és la magnitud de l'escenari i el tipus de persona que ha patit l'incident. Per exemple, en menors d'edat, en nadons, és molt fàcil que avisin el psicòleg per tot el que representa la mort d'un nadó en una família, per exemple, o en una piscina, que la resta de companys ho han vist o que no s'han fet tècniques de reanimació no l'han salvat, doncs són situacions d'alta vulnerabilitat. I això és realment el paper encara al terreny que els psicòlegs d'emergències han de guanyar, hem de guanyar, perquè és veritat que encara hi ha molta més necessitat de la que podem cobrir. Pels diaris intervindríem moltes més vegades dels que intervenim, no? És a dir, les notícies que hi ha. Fins al diari sembla que n'hi hagi molts, no? Però... Els psicòlegs d'emergències necessiten atenció psicològica després d'una intervenció? També es contempla al programa? Sí, és a dir, una de les coses que treballem en el curs és el tema de la... El briefing? No. Del suport. Del suport, del suport entre companys. El tema de la resiliència, el tema del treball personal. Que els psicòlegs sempre ens tenen ajuda, sempre. És a dir, sempre rep una trucada d'un company, sempre es troba la manera d'intentar de no contaminar el que és l'entorn familiar i l'entorn laboral, perquè un psicòleg d'emergències aquí a Catalunya no viu de les emergències. Un psicòleg d'emergències malviu de les emergències. Si fóssim a Madrid tenen 7 psicòlegs en el sistema d'emergències. Sí, ja tenen 7 psicòlegs i 700 voluntaris. És a dir que, clar, és molt fàcil, des d'aquí el SAMUR, Protecció Civil, estan tots... No, però i després hi ha coses ja més de matís, de dir, de què és... No necessitem psicòleg en el sentit d'intervenció psicològica a l'USO, sinó que, sobretot, els psicòlegs d'emergències feu una tasca més preventiva, més de dir, ens ocupem de comprovar que tot ha anat bé i que tot segueix anant bé i que... Així és. Ui, que ja estem, que ja ha passat el temps. Doncs moltes gràcies a tots, us esperem a la propera edició i això, gràcies per participar, gràcies al Jordi Garcia, que ens ha vingut a presentar la 5a edició del curs d'experts en emergències, gràcies al nostre degà, al nostre vicedegà i a l'Helena, que també ha vingut a presentar-nos a l'edició anterior. Fins aviat. Gràcies a tots.